Gràcies, senyor president. Bon dia, senyories. En primer lloc, saludar els representants del teixit social i de l'Aliança per una Carta de Drets Socials veritable que es troben avui amb nosaltres. Després, explicar per què el grup Compromís ha presentat una esmena a la totalitat. I l'hem presentada fonamentalment perquè això no és un projecte de llei. Això que vostès duen avui a la cambra, senyor conseller, és un projecte de declaració d'intencions. Perquè un projecte de llei és una altra cosa, a banda de no tindre la tècnica tan deplorable que té esta, que barreja dret civil, dret administratiu, sense solució de continuïtat, un projecte de llei és un projecte que estableix drets, al contrari que una declaració d'intencions. Un projecte de llei canvia la vida de la gent. Una llei ha de tindre repercussió real en la vida de la gent, ha de canviar les seues vides i ha de canviar-les a millor i ha de procurar majors quotes de felicitat. Això és el que fa un projecte de llei, això és el que fa una llei. I el demés és un brindis al sol, és paper mullat. Declaració d'intencions que no diu res però revela les seues intencions, i és que vostès no volen legislar sobre drets socials i econòmics, que és el que s'hauria de fer avui. Vostès no volen que primer estigui el dret i després el pressupost. Vostès parlen de drets en funció de la disponibilitat pressupostària, i això no són drets. Això, senyories, no són drets, és una altra cosa. Primer està el dret, i el pressupost ha d'adequar-se al compliment i la garantia d'aquest dret. I la prioritat, vostès encara no s'han enterat. Sí, senyora, doncs no es nota, perquè aquesta llei no fa això. Legislar sobre els drets econòmics i socials no els agrada, perquè és algo vinculat a la igualtat, i vostès en el tema de la llibertat, igualtat i fraternitat es quedaren en la llibertat, això sí, de mercat. No els agrada, i a més demostren en aquest projecte la ignorància del marc legal. Senyories, els recorde que la primera paraula que definís a l'Estat en la Constitució espanyola és la paraula social. Espanya es constitueix en un estat social, democràtic i de dret. I en aquest cas, senyories, l'ordre dels factors sí que és important. La primera definició de l'estat espanyol és la de social en l'article 1 de la nostra Constitució. I vostès ignoren que això és legislar sobre els drets humans de segona generació. I són drets humans. I són drets fonamentals perquè estan en el títol segon de la nostra Constitució, que porta aquest títol. I són drets humans vinculats precisament a la segona part de llibertat, igualtat, fraternitat, que és la igualtat. I després venen els de tercera generació, que són els vinculats als drets dels pobles i als drets del medi ambient. Però en realitat vostès no és que no els agrada legislar sobre això, no els agrada legislar sobre res. I ja en la intervenció del senyor Ovejero s'ha deixat entreveure que vostès no volen un estat, vostès volen societat. Doncs miren vostès, no n'hi ha societat del benestar si no n'hi ha estat de benestar, a no ser que vostès se referisquen a les mercantils. I aleshores sí que poden haver societats de benestar i benestants. Presentem aquesta esmena a la totalitat perquè volem que es legisle, i més en un moment com el que estem, de profunda crisi, on aquest projecte de llei esdevé encara més un sarcasme, perquè no pot ser que se legisle sobre drets de segona legislació i que el conseller diga sí, que el benestar és una aspiració social, quan el benestar ha de ser un dret de tots i cada una de les persones que formem aquesta societat. I això no ho entenen, però els drets no són drets si no són subjectius, si no són reclamables, si uno no pot anar i dir el meu dret ha sigut vulnerat. I s'ha de parlar, evidentment, d'economia, d'una economia al servei de les persones, d'una política que posa en el centre el ser humà, i no l'avarícia d'uns quants. I com és possible que la primera qüestió en la que es parla en una llei de drets socials no siga el dret al treball, quan una economia el que ha de procurar primer és satisfer les necessitats humanes bàsiques, i això se satisfà primer procurant drets econòmics a través d'un treball? Com és possible que no es parli de vivenda, que se prohibisca l'especulació, que la vivenda no siga conceptuada com un bé d'inversió, sinó com una necessitat social i, per tant, com un dret, tal com el configura la nostra Constitució? Com és possible que no es parli de dependència, de garantir el dret subjectiu, de la prioritat en el finançament, de que s'elimini el silenci negatiu quan no se contesta per part de l'administració?
Vostès saben què diuen en el seu projecte de llei, per si no se l'han llegit. Diuen que els dependents tenen dret a accedir a prestacions i serveis que preveu la legislació estatal. Això és una vergonya, perquè això no significa no dir res, perquè evidentment que els dependents tenen dret a això, perquè n'hi ha una llei estatal que els habilita. No necessiten una llei autonòmica que vostès se trauen de la mànega perquè no tenen res més que vendre que fum. Com és possible que parlen vostès de discapacitats i diguen simplement que els discapacitats tenen dret a no ser discriminats? Senyories, això ja està en l'article 14 de la Constitució. No cal que vinguin vostès així a fer una llei i a fer-nos perdre el temps, a no ser que vostès vulguin, el que vulguin és justificar el salari perquè no tenen una altra cosa que fer, però no ens facin perdre el temps als altres. Com és possible que vostès parlen d'educació simplement per a referir-se a prohibir la discriminació entre homes i dones en el sistema educatiu? Això ja ho diu l'article 14 de la Constitució, molt més curtet i molt més claret que vostès en tota aquesta llei. Mentre es posen a 35 alumnes per aula, mentre retallen en l'educació pública, mentre es fan una política basada en els concerts i en l'educació de doble velocitat, els que puguen a la concertada o a la privada i els que no, a un sistema d'avaluat públic. Com és possible que parlen d'educació quan volen fer concessions a col·legis privats a 75 anys? No tenen vostès ni la més mínima idea de no ser tan hipòcrites, de no ser tan hipòcrites. Una llei de drets socials, sospiren que els queda molt per sospirar, una llei de drets socials té que parlar de redistribuir la riquesa. No falten diners, estan mal distribuïts. Eix és el problema. El dret a la solidaritat és el que vostès posen en la seva llei. N'hi haurà sarcasme més gran que posar en una llei que les persones amb més necessitats tenen dret a la solidaritat dels demés? Però això què és? Jo quan ho vaig llegir, quasi me desmaie. Perquè no, com és possible que vostès puguen ser tan sarcàstics de dir que la gent té dret a la solidaritat? I això què vol dir? Pobret, me solidaritzen tu que eres tan pobre que no pots pagar, que te van a desnonar de la teua casa i que els teus fills tenen malnutrició infantil. Com me solidaritzen tu? Però això què vol dir? Damunt de pobres me riguem en la seua cara, no? És això? En fi, no és possible que vostès parlen de col·lectius minoritzats i parlen del dret a la diversitat i avui se neguen a que n'hi hagi una declaració institucional per a donar suport als col·lectius LGTB. Perquè no és possible. Vostès parlen de drets en una mà i retallen en altra mà. Són vostès uns hipòcrites. Políticament parlant. I què parlen vostès dels col·lectius minoritzats? Que tenen dret a establir pactes de convivència. Doncs clar que tenen dret. Van a qualsevol notaria i ho fan. Però això no cal una llei com esta. Això ja diu la legislació estatal. Tot el món té dret a anar a un notari i establir els pactes que vulga, perquè entre altres coses el Codi Civil, el 1255, ja diu que tot el món pot establir els pactes que tinga per convenient. Què m'estan vostès contant? Què estan venent-li vostès a la ciutadania? Quin fum! Una llei que no parla de sanitat, clar, perquè ahí tenen vostès un lío entre uns consellers i altres que no s'aclarissin a quina empresa afavorir de totes les que li han passat possibles projectes de continuar amb els saquets. Miren, així es tracta de legislar sobre rescatar persones. En un moment on vostès tenen diners per a rescatar bancs i Rajoy posa diners per rescatar bancs i no n'hi ha diners per rescatar persones. I damunt que retallen, i damunt que li donen milers de milions a la banca mentre ho lleven a educació, a sanitat, a prestacions socials, li diuen als ciutadans que han viscut per damunt de les seues possibilitats. Doncs no, senyories. Així hi ha alguns que han furtat per damunt de les nostres possibilitats. Hi ha algú que ha governat irresponsablement per damunt de les nostres possibilitats. Hi ha qui s'ha lucrat per damunt de les nostres possibilitats. Però la gent senzilla d'este poble no ha viscut per damunt de les seues possibilitats. N'hi ha diners per a Fórmula 1, però no n'hi ha diners per a menjadors escolars en un moment on la malnutrició infantil, ho denuncia Creu Roja i Càritas, està en el 25%, en el mateix percentatge que la pobresa social. N'hi ha gent en el limbo de la dependència i vostès pensant en Eurovegas. Tanquen serveis sanitaris i el senyor Fabra pensant en parques Ferrari. No s'acaben línies de transport que els està omplint l'herba que creix sobre elles i vostès, perdonant els impostos als més rics, legalitzant el blanqueig de diners governamental i aprovant amnisties fiscals als que més tenen. Miren, hem de canviar la política avui
I això exigís una carta de drets socials que establisca drets i no només un brindis al sol. Però saben vostès què? Sense igualtat, sense justícia social, sense equitat, la gent se l'agarrarà. A patades vindran a defensar lo que és d'ells. I saben què? Espere que agranen i amb ells la història els agrani a vostès. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Oltra. Per a tot en contra, sí. Sí, senyor. Un moment. Diga, senyor Mamanda. En nom del grup parlamentari popular vull demanar empara a la presidència front als insults que la senyora Oltra ha dirigit als diputats del meu grup i pregue, requerisca a la senyora diputada per a que siguin retirades del diari de sessions. Moltes gràcies. Senyora Oltra. Si el síndic del grup popular pot concretar quins insults se refereix, a lo millor hasta puc retirar-los, però sense concretar-los, jo crec que no he insultat a ningú. Senyor Maluenda. També, senyor president, ha estat cridant-nos reiteradament hipòcrites. Sí, a Xina. Gràcies, senyor Maluenda. Senyora Oltra. He parlat d'hipocresia política que suposa legislar drets socials per una banda i retallar prestacions socials per l'altra. I us ho dic, ho mantinc, això és hipòcrita. I vostès tenen una hipocresia política difícilment assumible. Bé. Se tanca la qüestió, senyor Maluenda. Queda clara la seva postura i la de la senyora diputada. Moltes